L'oferta formativa del CCA Palau de Mar ve determinada pel Departament d'Educació. De fet, ja fa dies que tenim penjada a la pàgina web l'oferta formativa pel curs 2020-2021. En ella s'hi poden trobar els ensenyaments que oferirem, els nivells de cadascun d'aquests ensenyaments, el número de grups de cada nivell i, per tant, el número de places de cada un dels nivells. Aquestes places s'assignaran en 4 fases. La primera fase és la matrícula de l'alumnat propi. Els alumnes que ja estan cursant uns ensenyaments en el CCA Palau de Mar tenen prioritat a l'hora d'accedir a aquestes places. Les places que queden vacants un cop s'ha matriculat l'alumnat propi s'ofereixen a la fase de preinscripció i matrícula. Aquesta fase té 2 parts, la preinscripció, que es realitzarà entre el 15 i el 29 de juny, i la matrícula d'aquelles persones que han aconseguit plaça. I és que entre una i l'altra fase es produeix el sorteig de les places de manera que es determina quines persones podran matricular-se en el cas que hi hagi més demanda que oferta. Un cop acabat el període de matrícula de la fase de preinscripció i matrícula, si encara queden places vacants, s'obre un petit termini de matrícula extraordinària. Durant aquest termini, les persones que es vulguin inscriure poden fer-ho directament, és a dir, ja no hi ha sorteig. La primera persona que arriba, si queda una plaça vacant, ja directament se li assigna. I aquesta fase dura fins que comença el curs. I un cop començat el curs, comença la darrera fase, que és la de matrícula viva. En el cas que es produeixin baixes o que quedin places vacants en alguns ensenyaments, si continua havent-hi persones interessades, ja sigui perquè es dirigeixin de nou al centre o perquè estiguin en llista d'espera de la fase de preinscripció i matrícula, doncs aquestes persones podran optar a aquestes places que queden vacants.